ja el tenim a plaça i si no m'equivoco, Climent Ballaran, La Pastoreta, és correcte? Sí, sí, primer Pastoreta i després Les Corrandes. Pastorers que també podreu veure demà en els actes de sortir a l'ofici amb el seu vestuari de gala. I ara sí, Les Corrandes. No deixen la plaça perquè estaran aquí encara una estoneta acompanyant els bastoners de Sant Pere, que ara entren, colla fundada el 2007, lligada a l'antic poble de Sant Pere. Ens ballaran conjuntament amb bastoners de Terrassa, Les Anelles. Queden els de Sant Pere per ballar Sant Ferriol. Sí.
És l'escena. Amb la intenció d'apropar un estil de dansa propi.